Sí. Podíem haver agafat un... Per sort ningú se'n recorda. Això, ara la tens, per sort. Hi havia una veu i deia... La Vanguardia, 7 de agosto de 1927. Como autor de frases injuriosas dirigidas al cura párroco del pueblo de Solanell, don Antón Vidal, y causados perfectos en la puerta del huerto de la rectoría, la Guardia Civil de Seo de Urgel detuvo y puso a disposición del juzgado a un individuo llamado Antonio Fité, de 23 años de edad, avecindado en el pueblo de Romadriu. Això és una notícia que va sortir l'any 27. I em diu el Saúl, hauríeu de fer alguna cosa amb el gall negre. I dius, d'acord, agafem la lletra del gall negre, comenceu a passar lletres del gall negre, i el primer que fas, quan has de muntar alguna cosa teatral, fer participar... Hi ha poquetes, Compartiu-la entre 2 o 3. D'acord? Sí, és el que me va dir l'altra vegada. Diu, d'acord, d'acord. Diu, d'acord. Farem alguna cosa amb el gall negre. I el primer que fas, quan has de fer alguna cosa amb una lletra, és anar a buscar a veure què explica, què diu. I comences a trucar a gent que en sap molt. I llavors truquem a l'Artur Blasco. I l'Artur Blasco diu, home, això del gall negre és una lletra, però tampoc no explica massa cosa, és molt primet. Tindrem problemes. Tindrem problemes perquè estirarem poc la història. I truques a l'Albert Villaró. Albert, que hem de fer alguna cosa amb la lletra del gall negre i hem de fer una escena. I l'Artur et diu, home, la lletra del gall negre tampoc... Diu. Què diu l'Albert? Diu coses. Però l'haurem d'estirar molt. Doncs va, som-hi, agafem-la. No? I la lletra del gall negre comença dient, perquè les coses, si no vas a conèixer-les, no te les estimes. I per estimar-les les has de conèixer. Doncs va, som-hi. Perquè l'objectiu d'això és que acabem cantant tots el gall negre perquè el senyor Manel ens faci una lipa. Tenim una lletra, tenim veus i tenim músics, ho tenim tot. L'únic que hem de fer ara és saber què expliquem. La lletra diu, el dia de cinquagesma, primer problema. Què és la cinquagesma? Ja hi som. Perquè trobareu lletres del gall negre que posen el dia de Sant Cugesma. I Sant Cugesma, pobre home, resulta que no va existir, pobret. El dia de Cinquagesma es refereix a la Pentecosta. Per tant, 50 dies després de la Pasqua. Vale, ja sabem on som, d'acord? 9 de juny del 1924. 9 de juny del 1924, dia de Cinquagesma. Vale. A Solanell valem anar. Ja està, ja hi som. Solanell ja ho tenim. D'acord? El gall negre ens va sortir a la porta. Qui va sortir a la porta? El cura. Això ja ho sabem. Vale, molt bé. Vidal. Mossèn Vidal. Mossèn Anton. Ah, Bossaneta. I ens volia agafar. A qui volia agafar aquest cura?